El petit de l'espècie humana és fràgil i a la vegada competent. Aquestes dues condicions li asseguren la supervivència i el progrés. Amb els recursos expressius que té, tendeix cap als adults que en tenen cura per reclamar allò que necessita i no és capaç d'assolir per si mateix. La seva immaduresa li assegura un període més llarg d'aprenentatge per incorporar l'experiència humana en el seu propi desenvolupament i a la vegada madurar el funcionament del sistema nerviós. És un ésser biològicament social que interactua des del començament amb la mare o persona maternitzant. L'adult que en té cura interpreta, dona significació a tot allò que el petit manifesta amb el seu cos: malestar, atenció, plaer, fatiga, desconsol, sorpresa. És en la coherència d'aquesta significació compartida que assegurem el progrés de l'infant. Hem de conèixer, doncs, les competències del bebè, les seves possibilitats de maduració. Això requereix un treball interdisciplinari i unes exploracions concretes. Avui dia, quasi tots els nens acabats de néixer se'ls sotmet a una exploració pediàtrica que ens informa de les competències del bebè i dels indicis de les possibles alteracions. Muy bien. Bueno, sí. Prácticamente todos los niños en el periodo de recién nacido, a las primeras 24-48 horas, son explorados completamente por el pediatra, y en aquellos casos que se sospecha que puede haber un trastorno del desarrollo, bien por las circunstancias del parto, por antecedentes de riesgo durante el embarazo o otras circunstancias, son sometidos a una exploración más rigurosa e incluidos en un programa de seguimiento de los niños de alto riesgo. La finalidad del examen neurológico es determinar si el estado funcional del sistema nervioso es el adecuado, es decir, si su maduración y su integridad es normal, y si no fuese así, determinar qué tipo de alteración presenta, en qué grado y, si es posible, localizar también la lesión. La valoración tanto neurológica, tanto del recién nacido como el del lactante, se basa fundamentalmente en la observación. Es una exploración distinta de un niño mayor o del adulto. Como digo, está basada fundamentalmente en la observación de la actividad espontánea del lactante, la observación de la respuesta del lactante ante unos estímulos que nosotros le proponemos, y después una exploración ya ordenada, una exploración, podríamos decir, sistematizada, que va a depender de cada examinador. Efectivamente, hay una gran variedad de respuestas, una gran variedad de normalidad en el desarrollo del lactante. Es muy importante conocer el desarrollo normal, llamado los niños estadísticamente promedios, para poder detectar precisamente estas variaciones de la normalidad. Podemos encontrarnos en muy distintas situaciones. En algunos casos, como es por ejemplo un niño con síndrome de Down, son niños que inmediatamente de nacer se hacen diagnóstico, y los padres también ellos mismos se dan cuenta de que existe un problema inmediatamente de nacer. En estos casos, lógicamente, es un poco diferente el planteamiento y la necesidad de una atención temprana, de una atención precoz. En otros casos, existe todo un proceso de diagnóstico hasta que llegamos a la conclusión de que este niño efectivamente presenta un trastorno que puede ser un trastorno definitivo, un proceso crónico de trastorno del desarrollo. Lo fundamental es la transmisión a los padres de esta información. Ha de ser una información veraz, ha de ser una información creíble, por otro lado,
pero ha de ser una información, pienso, también progresiva, ¿no? De la forma como transmitamos esta información, la capacidad de comunicación y de ponernos un poco en su lugar va a condicionar o va a favorecer el que los padres acepten o entiendan este diagnóstico, se impliquen en la atención de este niño y haya una continuidad en el tratamiento. Establecemos el contacto con el centro de atención precoz que les corresponde por la zona más próxima a su domicilio e intentamos hacer este traspaso siempre que el diagnóstico se haga en un medio hospitalario. Algunas veces este diagnóstico se hace directamente en el centro de atención precoz. Es a través del pediatra de cabecera que sospecha que puede haber un problema y él mismo ya lo deriva al centro de atención precoz. Una vez que inicia el tratamiento, en el mismo centro completan el diagnóstico, que casi siempre es un diagnóstico multidisciplinario. El diagnóstico se llega por el equipo, se llega al diagnóstico mediante las valoraciones interdisciplinarias y después mantenemos el contacto, el equipo de atención precoz con el hospital para proseguir la evolución. Pienso que un buen terapeuta ha de fundamentar su atención en los conocimientos teóricos, en por qué se hace esto. La estimulación no es algo que se hace de una manera indiscriminada, tiene unos fundamentos teóricos basados en la plasticidad cerebral y actuar basándose en la plasticidad cerebral, en la capacidad que tiene tanto funcional como estructuralmente el cerebro de superar aquellos déficits que puedan tener. Trabajar sobre un cerebro que tiene una potencialidad, unas capacidades que hay que desarrollar al máximo para superar aquello que tiene dificultades. La maduració del sistema nerviós en els primers anys de vida és espectacular i es produeix gràcies als intercanvis interpersonals. El gran potencial d'aprenentatge que té el nen petit només s'actualitza en la mesura que participa des de nivells de comunicació molt elementals als nivells de significació cada vegada més elaborats que li proposa el medi humà. Per entendre com el nen accedeix al món del coneixement i construeix les capacitats humanes de llenguatge i pensament, hem de poder entendre també les modificacions morfofuncionals del sistema nerviós que provoquen els intercanvis interpersonals, tals com les relacions corporals i emocionals, els torns, la imitació, el joc simbòlic, el llenguatge. Els coneixements que les ciències mèdiques i la biologia ens ofereixen ens permet d'enfocar el treball terapèutic en particular i el treball psicopedagògic en general d'una manera molt més rigorosa. Les tècniques modernes d'investigació permeten accedir a nous coneixements sobre les estructures i el funcionament del sistema nerviós humà, de les cèl·lules nervioses i de les seves funcions de transmissió i processament de la informació. És important una formació adequada del terapeuta que treballa en l'estimulació primerenca. Els coneixements de la biologia i de la neurologia ens han d'ajudar a ajustar millor la tasca estimuladora del potencial de desenvolupament. També, per últim, alguns neurotransmissors, això que us dic jo, que transmeteixen la informació, estan alterats en quant al número. La següent. Això és el que us dia de les espigues. Fixeu-vos la densitat de les dendrites. Ens hem d'aproximar al coneixement de les característiques de cada nen, activant en el procés d'aprenentatge de l'infant tot el potencial de la informació genètica.
Els éssers humans tenim en comú les característiques pròpies de l'espècie, però cadascú de nosaltres és diferent. Les condicions socials no són les mateixes i des del punt de vista de les condicions biològiques som genèticament diferents. Els recents avenços de les ciències biològiques ens han permès estudiar el nucli de la cèl·lula, els seus cromosomes i fer mapes de les peces de l'ADN que els composen. I així és tal com se veu al microscopi els cromosomes. Després se'ls aplica una tècnica de bandes i llavors se veuen qui és qui. Això és tal com se van veure l'any 56. L'any 56 va ser la primera vegada que es va descriure la quantitat normal de cromosomes, perquè abans se'n parlava de 47, de 48, de 45, s'havia donat molts números fins que l'any 1956 se va establir el número correcte. L'ésser humà té 46 cromosomes. Per poder estudiar la càrrega genètica de cada individu o cariotip, els científics utilitzen un conveni d'ordinació universal que agrupa els cromosomes segons la mida i la forma. En la síndrome de Down, l'especificitat de l'alteració ve donada per un cromosoma 21 addicional. Parlem de trisomia 21 quan el cromosoma addicional es troba en el grup G. També pot haver-hi translocació d'aquest cromosoma en un altre grup cromosòmic, generalment el grup D. El mosaicisme és més rar. No totes les cèl·lules tenen un cromosoma 21 addicional, ja que l'alteració es produeix després de la concepció, en algun moment de les divisions cel·lulars posteriors. Totes les persones amb la síndrome de Down són diferents. La seva diversitat ve donada per les característiques biològiques i genètiques, sempre diverses, i per les ocasions d'intercanvi d'experiències que el medi humà ofereix a cadascuna d'aquestes. L'alteració genètica de la síndrome de Down provoca una reducció del nombre de neurones del còrtex i alteracions en la morfologia de les sinapsis interneuronals. Veiem aquí la densitat neuronal comparant nens amb la síndrome de Down i sense, fins als 5 anys. Es compara també el nombre d'espines dendrítiques de neurones apicals i basilars de fetus de 40 setmanes de gestació. Tot i així, sabem que el desenvolupament mental del nen amb la síndrome de Down no ve determinat només per l'estructura del seu cervell. Totes les seves capacitats es desenvolupen en la mesura que pot construir nombroses connexions neurològiques fixades en l'experiència de les persones amb les quals es comunica i perquè també ell s'esforça a participar d'aquesta experiència per trobar sentit i coherència al món que l'envolta. Segons el doctor Jesús Flórez de la Universitat de Cantàbria, hi ha una correlació entre les alteracions cerebrals i l'aprenentatge, amb una plasticitat que varia en cada individu. L'organització morfofuncional del cervell es construeix gràcies a l'acció mancomunada de totes les seves àrees i estructures funcionals. Les àrees primàries postcentrals són de projecció de les fibres procedents dels receptors del medi extern o intern, donen lloc a les sensacions. Les àrees primàries precentrals
són el canal de sortida de la motricitat somàtica. Les àrees secundàries postcentrals són zones organitzadores de les sensacions en percepcions o imatges integrades de la realitat aferent, visual, auditiva, tàctil. Les àrees secundàries precentrals són integradores de l'organització seqüencial dels moviments que s'organitzen en les àrees primàries motores. Les àrees terciàries postcentrals són integradores de les percepcions unimodals de les àrees secundàries en una síntesi polimodal o cognició. Les àrees terciàries precentrals o de control sobre les altres àrees s'encarreguen de la intenció, programació, regulació i verificació de l'activitat de tot el sistema. Aquestes àrees actuen modularment entre elles i amb funcionalitats compartides i subsidiàries. El famós neuròleg rus Alexandre Romanovich Luria parla d'unitats funcionals que s'encarreguen jeràrquicament d'estructurar i organitzar el comportament. La primera unitat funcional és activadora i inhibidora del to de vigília de l'atenció. El sistema límbic o unitat intermèdia és generadora de pautes instintives i reguladora del to emocional. La segona unitat funcional s'encarrega de l'obtenció de la informació, sensació i percepció, memòria, representació, cognició i de l'elaboració i combinació de signes i símbols. La tercera unitat funcional és l'executora del moviment, programadora de l'activitat intencionada i voluntària, control de l'activitat, pensament. Els impulsos sensorials de la segona unitat funcional recorren les àrees primàries, secundàries i terciàries, convertint les sensacions en processos simbòlics. En la tercera unitat funcional, o còrtex frontal motor, els processos simbòlics es converteixen en intencions i regulen tot el comportament i l'activitat, transferint les eferències o respostes a les àrees motores secundàries i terciàries. Veiem, doncs, com s'estableixen les connexions neurològiques que ens expliquen processos d'adquisició de les funcions superiors de l'home. Sí, molt bé. Molt bé, Anna. Ho has fet tota sola. A veure aquí. Les funcions es desenvolupen i s'organitzen gràcies a l'experiència i a l'aprenentatge. En aquest procés, el nen participa activament de nivells d'expressió i de comunicació humana cada vegada més complexes i més elaborats. Oh,
A partir del potencial biogenètic particular, la maduració del sistema nerviós, tant pel que fa a les estructures com al funcionament, depèn de les interaccions que el medi humà i el nen es procuren mútuament. L'acció estimuladora del medi activa, modifica i amplia les estructures, còrtex, mielina, circuits neuronals. Així mateix, les funcions que les noves estructures propicien només es faran eficaces interfuncionant interpersonalment. Que rica, eh? Les mútues adaptacions dels comportaments que s'intercanvien no són ni mecàniques ni estereotipades. Corresponen a actes de comunicació humana i, com a tals, són obertes, flexibles, creadores. Coscoletas como el Albert, ¿eh? Como lleva el papá al Albert, así. Ale, uy, qué bien. El bebè somriu a una cara que somriu. Mira a uns ulls que el miren, busca la veu i s'orienta a qui li parla. I fa sons i expressions, els sons i expressions que li ofereixen, o que ell, amb diferents expressions, reclama. Hi ha una contaminació emocional i a partir d'aquest nivell elemental de comunicació hi ha un diàleg progressiu en què participen múltiples circuits neuronals interpersonals que s'alimenten mútuament. El bany de sons, accions, símbols, en què l'adult submergeix el petit, el força a una tasca de selecció i ampliació de les connexions sinàptiques. Les funcions vegetatives, perceptivomotores i representatives es combinen internament molt aviat en cada subjecte, però també es combinen intersubjectivament en aquelles situacions de diàleg que fan coherent la situació viscuda interpersonalment. Parlem, doncs, de maneres d'interactuar, de relacionar-se, de compartir vivències i significats entre petits i adults, segons siguin les condicions internes dels sistemes de relació i les condicions externes en què aquests sistemes són activats. Així doncs, l'educador, el terapeuta, ha de procurar compensar directament les dificultats específiques d'aprenentatge. Ha de conèixer el funcionament de les estructures que mobilitza amb la seva intervenció. Ha de conèixer la capacitat que tenen aquestes estructures de ser ampliades o substituïdes subsidiàriament per altres estructures que permetin actualitzar tot el potencial dels nois amb la síndrome de Down. Aprendre i, per tant, progressar en el desenvolupament personal vol dir donar significat i respondre als requeriments que mútuament es fan l'adult i el petit i que es posen de manifest en les diferents maneres d'expressar i comunicar l'experiència compartida.